Com a professional de l'educació, necessites parlar amb les famílies dels teus alumnes. Tens poca experiència fent entrevistes amb pares i mares? Doncs en aquest vídeo t'explicaré estratègies i alguns petits truquets perquè puguis fer les entrevistes amb més eficàcia. O ja tens molta experiència fent entrevistes amb pares i mares? Aleshores ja deus tenir el teu propi estil de comunicació i ja t'has fet una manera pròpia, que segurament et funciona molt bé a la majoria d'entrevistes. Però és probable que hi hagi un petit nombre d'entrevistes que siguin unes entrevistes més complicades que quan acaben tens la sensació que no han servit de res. Per aquestes entrevistes, que moltes vegades et suposen un desgast emocional més gran, confio que aquest vídeo et servirà per tenir estratègies que et permetin un resultat més eficaç i més satisfactori de les teves entrevistes. No hi ha entrevistes correctes i entrevistes incorrectes. Hi ha entrevistes eficaces i entrevistes que no ho són. Una entrevista eficaç és una entrevista que compleix l'objectiu que ens havíem proposat. Per això, quan em demanen el meu parer per unes converses que són converses complicades, jo sempre li pregunto a la persona: quin objectiu tens en aquesta conversa? Les entrevistes educatives tenen uns objectius principals, doncs crear un vincle amb la família dels alumnes, mantenir la relació, generar confiança en tu com a professional, ajudar i acompanyar la família en la presa de decisions educatives, ajustar les expectatives dels pares i mares sobre els seus fills, resoldre conflictes i també donar i rebre informació sobre els teus alumnes. Una entrevista no és una conversa caòtica o circular, com si fos una conversa col·loquial. Com a professional de l'educació, et correspon organitzar l'entrevista perquè segueixi una sèrie de fases. D'aquesta manera, optimitzaràs el temps i asseguraràs més l'èxit de l'entrevista. Les fases que et proposo són una fase 1 d'acollida, una segona fase d'escolta empàtica, una tercera fase d'estratègia, que seria el centre de l'entrevista, una quarta fase de síntesi i una cinquena de comiat. Aproximadament s'assembla al que tu segurament intuïtivament ja fas. El que és més diferent és aquesta segona fase que proposo d'escolta empàtica. És una ajuda per optimitzar el temps. Si, per exemple, tens 40 minuts per fer una entrevista, la fase 1 d'acollida et pot suposar 1 o 2 minuts. Després, a la fase 2 d'escolta, pots dedicar-li 10-12 minuts a escoltar tranquil·lament i encara et queden 25 minuts d'entrevista. D'aquesta manera, a la fase 3 d'estratègia, et serà més fàcil presentar els fets perquè pots fer servir el llenguatge i les idees del món de la família a qui estàs atenent. I a la fase 4 de resolució i de recerca d'opcions i d'alternatives també serà més fàcil perquè hi haurà hagut més empatia. També, quan arribis a la cinquena fase del comiat, et serà més fàcil tancar l'entrevista, perquè moltes vegades, quan l'entrevista s'acaba, surt el pare o la mare dient alguna cosa que volia dir. En canvi, quan tu ja has donat una fase per escoltar-los tranquil·lament, això no passa i pots tancar amb el temps que tu t'has proposat. Doncs perquè una entrevista vagi evolucionant no n'hi ha prou en tenir-la preparada. Hi ha d'haver unes paraules, unes preguntes, unes propostes que hem d'anar dient perquè vagi avançant. Cada fase de l'entrevista té unes funcions comunicatives i aquestes funcions
es realitzen a partir de paraules i l'expressió no verbal que les acompanya. Per exemple, en la fase 1 d'acollida hi ha d'haver salutació i hi ha d'haver mostres d'interès. A la fase 2 hi ha d'haver preguntes de recerca d'informació i hi ha d'haver petits resums per mostrar que estem comprenent el que ens estan dient. A la fase 3 de l'estratègia hi ha d'haver un titular, un anunci del tema, després hi ha d'haver una petita narració dels fets i, finalment, una recerca d'alternatives o d'opcions. A la fase 4 tenim unes preguntes que hem de fer concretes perquè la família es pugui comprometre i també hem d'oferir el nostre compromís. I a la 5a fase hi ha d'haver un comiat i també hem de deixar la porta oberta a possibles trobades posteriors. Podem concloure que una entrevista educativa és una conversa formal que té un objectiu que és comú a tots els participants de l'educació. El teu rol com a professional de l'educació és gestionar aquesta conversa i fer que el temps i els recursos comunicatius avancin adequadament per aconseguir l'objectiu. Així que molta sort i que tinguis molt èxit en les entrevistes.